Aquesta va ser la meva primera vareta. Amb ella, de petit, m'agradava fer el joc de la vareta magnètica, la vareta que misteriosament es queda enganxada a la mà. El secret era molt simple i us l'explicaré per si mai el voleu provar. La vareta, en realitat, se subjecta secretament amb un dit. Des d'aleshores, la vareta és un objecte que sempre m'acompanya. Sí, haig de reconèixer que em fascinen els objectes màgics. En els contes és impensable veure un mag sense la seva vareta. Ara bé, on és la màgia? En el mag o en la vareta? Com podeu veure, he perfeccionat una mica l'efecte de la vareta magnètica. És com si existís una estranya atracció de la vareta cap a la meva mà. D'una banda i de l'altra. Hi ha una força misteriosa que m'impedeix separar-me d'aquesta vareta, que la trau cap a mi. No me'n puc desprendre. Segur que vosaltres també teniu coses de les quals no us podeu desprendre. Quines són? Si la vostra casa estigués a punt de caure i només tinguéssiu temps d'agafar tres coses, quines salvaríeu? Algun objecte valuós? Algun record familiar? L'assegurança de la casa? Les claus del cotxe? La màquina de depilar? Quins tres objectes salvaríeu? I per què? Parleu-ne amb la vostra parella lingüística, perquè quan parleu, feu màgia.